El coneixement ens dona l'oportunitat d'obrir nous camins. La Universitat Jaume I potencia el repte d'implementar innovadores eixides professionals amb el projecte UGI Empren. La Universitat Jaume I lanza el programa UGI Empren. Es un programa en el que intentamos recoger todos los aspectos relacionados con el emprendimiento, de cara al estudiantado, profesorado y a las empresas. La Universitat Jaume I apuesta por el emprendimiento desde sus inicios. Hace más de 24 años llevamos trabajando desde la cátedra INCREA y desde la Oficina de Inserción Profesional y Estancia en Prácticas. Recientemente, la Unidad de Soporte Educativo, dentro de su programa tutorial PATU, va a incorporar el conocimiento del emprendimiento desde que se incorpora el estudiante a la universidad. Queremos que la universidad apueste por el emprendimiento tanto nacional como internacional. Creativitat, assessorament i acompanyament sumen un polinomi obert en múltiples variables que uneixen a diferents serveis de la universitat per a implementar eines que ajuden a l'estudiantat a desenvolupar competències en aquesta àrea. Així, l'OIPEP fomenta l'ocupabilitat de l'alumnat en cooperació amb altres entitats i empreses, mitjançant programes com les pràctiques externes, la mobilitat internacional, la intermediació i autoocupació i el seguiment de les trajectòries ocupacionals. La càtedra INCREA pretén fomentar valors i impulsar rutines per a desenvolupar la creativitat i la innovació. Amb un mètode pràctic, l'estudiantat desenvolupa i experimenta els rols de l'emprenedoria mitjançant el joc, la creació i la reflexió. I conjuntament, l'unitat de suport educatiu impulsa la participació de l'estudiantat i el professorat amb els programes d'acció tutorial universitari PATU, els premis a l'excel·lència i la incorporació d'estudiantat a grups d'investigació amb el programa Estudia i Investiga a l'UGI. Lo importante es innovar y crear, no solamente crear empresas. Por eso, desde la Universitat Jaume I os animamos a que participéis. Participa en el programa UGI Emprende.